Des de 1880, Casa Beethoven és un lloc de peregrinatge de músics de tots els gèneres, amants del clàssic, del blues o del pop. Avui, però, hem vingut a buscar una cosa molt especial. Sí, aquesta pot ser interessant perquè tens aquí una pila de música. Sí que ens interessa tota aquesta cosa de... ja saps, no? El 1800, del principi de la Renaixença, el noucentisme, el modernisme... Aquelles músiques catalanes que hem de tornar a fer conèixer, no? Sí. Mira, clar. Hi ha moltes carpetes amb molts misteris que jo mateix em sembla que les repasso fa any. Quantes històries oblidades contenen aquestes carpetes? De què ens parlen tantes melodies que reposen en silenci? A la Marina li agrada venir sovint a regirar papers. Sap que aquestes músiques són alguna cosa més que el testimoni d'una altra època. Aquest és com un retaule màgic, com un catàleg dels sentiments. Aquí ens trobem en totes aquestes partitures que han superat tots els avatars de les modes, que han superat totes les tendències i que ens deixen escrites aquestes 4 coses essencials de l'ésser humà, que seria la vida, la mort, l'amor, i que han travessat tot aquest pas del temps, però estan aquí, i per qui vulgui les pot tornar a reconstruir, les pot tornar a llegir, les pot tornar a fer reviure, per qui vulgui. Marina Rosell, además de ser una persona que enamora por su locura dulce, ¿no? Es una mujer muy inteligente y entiende mucho de las canciones, sabe de qué van las canciones. Y ella està averiguando de què van les canciones de su pròpia terra. La gràcia que té, per mi, és que les recupera com si les netegés amb sabó. Queda una cosa molt neta, molt transparent, molt translúcida, que afavorida per aquesta veu que ja té la Marina, així molt d'aigua clara. Jo crec que les ha recuperat i els hi ha donat la dimensió més personal i més humana un altre cop, que segurament la persona que la va escriure, no, els autors, originalment doncs, hi van pensant. I és com si tot de cop descobríssim que hi ha un món ple d'intensitat, ple de bellesa, ple de força suggestiva. Es importantísimo el tener conciencia de las verdades, de lo que ha acontecido en realidad, del por qué esas canciones tienen ese hechizo enigmático. Y Marina tiene una sensibilidad muy especial para esas cosas. Tiene una antenita que se despliega automáticamente, ¿no? Como una flor. Dies, idees i amor que cremen com el foc. Dies, idees i amor que passen com un joc. Dies blaus de terra calenta, és fresca la pluja i truca el teu cor. Dies blaus de terra calenta, és fresca la pluja i truca el teu cor. L'ànima de la terra, l'ànima de la terra, i viure és deliciós. Les partitures velles són com el mapa d'un tresor que podem descobrir. Que cremen com el foc. I comencem la recerca. El primer destí del nostre viatge ens porta fins a Cabanes, un poble de l'Alt Empordà, on esperem imbuir-nos d'alguna cosa. Totes aquestes cançons de la Renaixença, del noucentisme, del modernisme, que en aquests últims 10 anys, diria, he abordat, doncs m'ha interessat profunditzar, posar-me a dintre, embrutar-me amb les dues mans i agafar tots aquests temes, aquestes partitures, les versions, allò com van ser concebudes, com les van estructurar ells, l'atmosfera que respiraven. I he sentit una necessitat espontània, però deliberada, per poder-les reaprendre, per poder-les revisitar, endinsar-me d'una manera quasi irracional a dintre d'elles. I quan he fet aquesta feina, t'asseguro que no n'he pogut fer cap més que saborejar aquesta època, aquestes melodies.
Avui pocs saben que la plaça Major de Cabanes ocupa un lloc significatiu en la història de la música popular. Tant en Josep Pla com la Víctor Català expliquen que una de les coses més màgiques i boniques que et poden passar en aquesta vida terrenal és escoltar una tarda, en qualsevol placeta, el Per tu ploro. Jo us convido a que l'escoltem avui en el lloc on va sonar per primera vegada, ara fa 133 anys. Cap a les 5 de la tarda del 25 de gener de 1875 arribava a aquesta mateixa plaça un vell músic de cobla, Josep Maria Ventura i Casas. Li deien en Pep Ventura. Tenia 57 anys i ja era un home respectat. Havia vingut en tartana, acompanyant dels seus músics. Si fa no fa amb el mateix nombre de músics i amb els mateixos instruments que avui toquen les noies i els nois de la cobla empordanesa de Castelló d'Empúries. Que guai, Que bonic, instrument. No? Sí. Sembla les dolçaines. Aquí darrere, si t'hi fixes, està posat aquí El fabricant. Fabricant. Fa molt que el tens, tu, un instrument? Jo fa uns 8 anys, però aquest instrument té 65 anys, més o menys. Ventura era considerat l'inventor de la cobla moderna. Ell mateix era un destacat intèrpret de tenora, un instrument que feia només 25 anys que l'artesà de Perpinyà, Andreu Turon, havia reformat. Aquella tarda d'hivern de 1875, la plaça de Cabanes era plena de gent. S'esperava que Ventura presentés l'última sardana que havia compost. Li havia posat per títol L'enamorada. El perquè d'aquell títol, però, era un enigma. La peça va tenir un èxit fenomenal que Ventura no va poder assaborir gaire. Moriria exactament 2 mesos després. Però la fama d'aquella melodia ja no tenia aturador. Sobretot quan Joan Maragall li va posar lletra i un altre títol, Per tu ploro. Però què s'amaga darrere el títol original de L'enamorada? La musicòloga Anna Costal ho ha investigat. Hi ha diverses possibilitats. Potser és aquella cobla que Pep Ventura va haver de deixar perquè va haver-hi una dissidència, es van com separar. S'explica que per qüestions del seu fill, que no s'entenien, i es va haver de separar la cobla. O bé podria ser que fos el títol d'una sarsuela, per què no? Perquè aquesta melodia és molt lírica. És l'època? I Pep Ventura en aquesta època estava fent sardanes sobre temes d'òpera i sobre temes de sarsueles. O també podria ser, ja que està escrita el 1874, aquell final de la Primera República i després la posterior restauració borbònica, que Pep Ventura estigués trist, no? Perquè la seva enamorada, la Primera República, doncs, acabés d'aquella manera tan efímera, que només va durar un any, encara no, uns pocs mesos. O sigui que potser L'enamorada és la primera sardana protesta de la història. Però el mite romàntic ens ha presentat Pep Ventura com una figura mística i els orígens de la sardana llarga com una dansa elevada. Sembla que la realitat era una altra. Pep Ventura, que veus moltes places, als pobles, hi ha una línia de metro a Barcelona. Ell neix a Andalusia, un home mitificat i, a més, una llegenda sobre ell. Què ens diries breument, Pep Ventura? Era un republicà federal. Com molts republicans federals hi havia Figueres, que era la capital federal de tota la península ibèrica. Llavors la sardana era un element més de propaganda federal, republicana federal, carregada de fins i tot sardanes amb canonades, amb sons bèl·lics, no? Que eren el mirall sonor d'aquesta època. Res a veure, doncs, amb aquella sardana moral, amb compostura, segurament que va conèixer Joan Maragall, i d'aquella sardana de principis del segle XX, més burgesa, no? La sardana del XIX era republicana federal, era obrera, era menestral. Tenyida de sang. Tenyida de sang, no? Perquè era l'època que els hi va tocar viure.
rosa d'abril. Adéu, rosa encarenada, demà, lluny del teu roser, d'enyorament em moriré. Quan et dirà la meva fi, plora per mi, que per tu ploro, plora per mi. Més dolçament que amargament no és el teu plor, eixuga el plor, no ploris gaire, que et marciria el pas de l'aire. No ploris gens, no ploris no, per tu i per mi, jo que ja en sé bé puc plorar millor. No ploris gens, no ploris no, per tu i per mi, jo que ja en sé bé puc plorar millor. L'Emigrant és una cançó que sempre està d'actualitat, perquè ens permet fer-nos a càrrec del que significa que per diferents raons hagis tingut que marxar del teu lloc d'origen. Adéu, germans, adéu-siau, mon pare, no us veuré més. Si fa no fa, mentre Pep Ventura componia L'enamorada a Figueres, al port de Barcelona un jove poeta i sacerdot s'embarcava al vaixell que el duria fins a Cadis, on es va enrolar com a capellà al vapor Guipúzcoa, de la companyia transatlàntica del marquès de Comillas. Durant 2 anys faria diverses vegades el trajecte fins a Cuba. Segurament va ser durant el primer viatge que el poeta, Jacint Verdaguer, va escriure el poema L'emigrant. Però Verdaguer només hi va posar la lletra. El mestre Antoni Ros Marvà coneix a fons l'obra de l'autor de la música. Molta gent no sap qui és el compositor de l'Emigrant. El compositor de l'Emigrant, evidentment, és l'Amadeu Vives. I un pot pensar, com pot ser que l'Amadeu Vives, que escriu l'Emigrant, després faci una obra com Doña Francisquita o Bohemios? Això vol dir la versatilitat que tenia aquest compositor, que al mateix temps va ser un dels creadors de l'Orfeó Català. El cor d'homes de l'Orfeó Català va estrenar L'emigrant el 8 d'abril de 1894. Va ser un èxit esclatant ja la primera nit. Sabem que quan Vives va felicitar mossèn Cinto per l'èxit de la peça, el poeta es va limitar a dir-li: «Això meu, la lletra, no té cap importància. La lletra és el penja-robes de la música». El cert és que tant Verdaguer com Vives havien creat la peça en uns moments difícils de la seva vida. Potser l'emigrant no ens parla només de l'enyor de la terra. Quan Verdaguer i Amadeu Vives composen L'emigrant, se'ls havia acabat de morir la seva mare. Per tant, jo sento que aquesta cançó conté aquest sentiment de la seva mort de la mare. Però també hi ha aquest adeu a la infància, aquest enyorament a la infància com a pàtria, com a terra enyorada. Oh, si el fossat on Jaume dolça mare jo li tingués. Quan t'embarques en un projecte o en un viatge, no saps on et portarà el vent, però el que sí saps i pregues és perquè el vent sempre et sigui favorable i et porti a bon port. Jo crec que el vent m'ha estat favorable, però he tingut sempre que hissar les veles i no anar contra el vent. Oh, mariners, el vent que me'n desterra, que em fa sofrir. Estic malalt, més ai porteu-me en terra, que
Una de les peces que la Marina ha redescobert és la sardana El cavaller enamorat, amb lletra i música de Joan Manent. Manent va ser un destacat violinista i compositor que als 16 anys ja estrenava òperes. Té una placeta dedicada a Alemanya. Aquí, pocs el coneixen. Aquesta fins fa no massa estava exhaurida. Potser arrel de que vas fer el disc aquell. Els clàssics catalans, el Cap al cel. Sí, exacte. Segurament s'ha reeditat ara, aquesta peça, però fins fa 4 dies no era massa fàcil de trobar, gairebé gens. Bon dia. Mira, què tal? Hòstia, alegria de veure't, tio. Sí, jo també. Però les partitures només són un full de ruta per arribar a la cançó. Cal passar per la cuina de l'estudi. Marc Parrot ha fet la producció musical del disc Clàssics Catalans, que inclou fins a 20 cançons. Hem de buscar, tu. No. Fem amb el... Sí, directament. Vale. Altra vegada les cançons tornen a reconstruir-se. Tornen a créixer, no? D'una nineta al jou s'ofreix el cavaller, tan trist i enamorat que em perd el ser. D'ell el castell al lluny n'esguarda el fons contorn, i una nit i una altra i roda l'entorn. El fet de trobar-te-les en aquest registre et fa que, com a mínim a mi, et permeti o et resulti atractiu apropar-t'hi, no? I recuperar-les i sentir-les part de la teva història, no? Diuen que quan una cançó és bona, es pot versionar de diferents maneres i sempre funciona. La Marina Rossell aposta per uns arranjaments molt polits, molt essencials. Vindrà un temps que enyoraràs el que sols per tu ha estat. Cavaller enamorat. Molt bé. Molt bé, fantàstic, Marina. Ja ho tenim. Ja ho tenim. Hi ha una cançó que tots coneixem, que és Rosó, que per mi és com el Sole Mio, pel teu amor. Però que coneixem molt poques coses. Coneixem el seu autor, Josep Ribes, coneixem la seva època, però res més. Però mica en mica ho esgrinarem. El 22 de febrer de 1923 arribava a Barcelona un visitant molt especial. Per un malentès, ningú no el va anar a recollir a l'estació. Era Albert Einstein, a qui se li va oferir un sopar d'homenatge. Al seu diari personal consignaria que el que més li havia agradat de la vetllada havia estat la soprano Andreua Fornells, interpretant cançons catalanes, i en especial una cançó. Per saber més coses d'aquella cançó, anem fins a Torroella de Montgrí, al Baix Empordà. Una donzella de la costa de Llevant, en abrandar-se la llum clara en l'horitzó. Al Museu de la Mediterrània conserven el piano en què un músic local va compondre, cap al 1921, una sardana que havia dedicat a un amic seu capità de barco. Li va posar per títol Llevantina. Si una cançó té la llum del Mediterrà, aquesta llum blava, aquesta llum transparent, és la Llevantina. L'autor de Llevantina era Vicenç Bou i Geli, flabiolaire i director de la Cobla Els Mongrins. Nascut a Torroella el 1885, Bou tenia fama per la seva facilitat per inventar melodies i també per seduir senyoretes. Els seus coneixements musicals, però, eren molt rudimentaris. Un examen del teclat demostra que Bou en tenia prou amb un parell d'octaves per compondre les seves sardanes. Veurem que el mestre Bou feia servir només aquestes 2 octaves, la part central del piano, per composar aquestes melodies tan boniques. Mireu, les tecles les més gastadetes del mig. Mira, Marina, et vull ensenyar
el que custodiem aquí al Museu de la Mediterrània, que és el fons precisament d'aquest mestre, d'en Vicenç Bou. Aquí hi ha unes fotografies que es veu diferents moments de la vida de Bou. Aquí el tens com a galant, aquí ja una mica gran, davant del piano, davant del seu piano, que va composar la majoria... El que hem vist abans? El que hem vist abans i que tenim exposat ara al museu. La seva boina? La seva boina és un dels elements personals que acompanyaven sempre la vida de Vicenç Bou. Aquella època de mitjan segle XX, doncs... Nostres avis. Eren els nostres avis i acostumaven a anar amb boina. Era la visera que ara porten els joves. Ah, exactament. Ara hem perdut aquesta tradició, però abans tothom anava, Llavors hi ha algun altre element aquí també curiós, és el diapassó, per agafar la música bé, per agafar el to bé, que ara funciona. I bé, anem custodiant diferents elements. També hi ha una altra curiositat, són unes ulleres que finalment va portar Bou al final de la seva vida. Les ulleres de Lennon? Les ulleres de John Lennon. Ramon Rivera i Joan Serracant van posar lletra a Llevantina. Aquesta i altres sardanes de Bou, com el Saltiró de la Cardina, triomfaven al paral·lel de la dècada de 1920 en la veu de Mercè Serós, Raquel Meller, Conxita Supervia i la que va enamorar Einstein, Andreu Fornells. És la sensació d'estar davant d'un piano vell que conté una cançó èpica, no? I que sobretot estàs a prop d'un espai tan minúscul, però que va respirar l'autor, que el mestre Bou estava aquí i respirava aquesta mateixa sensació que ara nosaltres. Escolta, bonica, tu ets la donzelleta més amada. Escolta, bonica, tu no seràs de mi mai oblidada. No oblidis tu, l'amor més constant. No oblidis tu, l'amor pur i sant. Llevantina, llevantina, et seré sempre fidel i els meus ulls veuràs un cel revivint el goig de la pau divina. Albert Einstein no va ser l'única celebritat a qui van seduir les cançons i les sardanes de l'època. Igor Stravinsky, fascinat per Juli Garreta, va arribar a compondre una sardana que s'ha perdut. Thomas Mann parla d'aquella estranya dansa en cercle, la sardana a la muntanya màgica, i molts altres. Però avui aquest és un repertori força desconegut. Per tant, hi havia dues ruptures que es van sumar. I aleshores la franquista i la ruptura modernitzadora. I el que va quedar abandonat és aquesta via de la cultura popular i tradicional. Hi ha com una mena de partida zero en la cultura catalana dels anys 60. No? Hi ha com un menyspreu per la tradició, una mandra dels sectors intel·lectuals de mirar-se una mica què teníem. Es muy inteligente el recuperar esa visión de lo que podríamos llamar la canción de la época modernista, porque en ese momento la burguesía catalana está muy abierta a la herencia de la tradición popular folclórica, pero también está tratando de traducir su nivel de formación, su nivel de conocimiento musical que adquiere en el conservatorio y en las academias de buen tono. En esa especie de fluir comunicativo entre lo culto y lo popular que se produce en Cataluña se gestan, digamos, las posibilidades de que luego haya una cançó sana y vigorosa y que pueda admitir el trabajo de las generaciones sucesivas. La major part d'aquestes cançons tenen un autor darrere, com pot ser inclús el mateix Amadeu Vives, en alguns casos. A mi em fa l'efecte que aquesta recuperació és molt interessant de cara a que hi ha molta gent que el desconeix, aquest patrimoni que va ser tan important per a la nostra cultura. Diuen que les cançons que són més populars són aquelles de les quals més ràpidament n'oblidem els autors. Rosó n'és un bon exemple. Molts la coneixen, gairebé ningú no en sap la història. Les nostres indagacions ens han dut fins a l'arxiu històric de la ciutat de Barcelona.
Mira que bonic, aquí trobem que Pel teu amor, Rosó, s'estrena al Teatre Tívoli. Era un dijous a la tarda, tarda-vespre, i era el 21 de desembre de 1922. I estava dintre d'un sainet, i aquest va ser l'últim sainet que es va interpretar aquella tarda. Cap cançó ha perdurat i, en canvi, Pel teu amor, Rosó, fins avui. L'autor de la lletra era Miquel Poal Aragall. De l'autor de la música en sabem ben poc. Josep Ribas i Gabriel, nascut a Gràcia el 1884. A més de música ballable, va compondre mitja dotzena de sainets lírics, com el que inclou la famosa ària. El dijous s'estrena Rosó, Pel teu amor, i el dissabte surt la crítica, la crònica, a la Veu de Catalunya, i en el crític de l'època no li va agradar gaire. Diu que li falta personalitat, que imita en Puccini, tot i que reconeix que tant la cantant, la senyora Bucato, com Emili Vendrell varen triomfar aquella nit, que van tingué que repetir la cançó i que va ser un èxit. D'això en fa 86 anys. El mític tenor Emili Vendrell va estrenar la peça. Vendrell havia estat paleta i es va donar a conèixer com a cantaire de l'Orfeó català. Sabem que Lluís Millet, el director de l'Orfeó, el va renyar perquè considerava una frivolitat que el seu cantaire hagués estrenat aquesta sarsuela al Tívoli. Però el cert és que cap altra peça no va donar tanta popularitat a Emili Vendrell com Rosó. Retratando como zonas de luz y sombra, de jardines interiores o de galerías ahí del Eixample, que es a lo que me suena a mí Rousseau u otras canciones de ese periodo. ¿No? Una luz, sí, de la burguesía urbana barcelonesa, pero que transmite un amor por la sencillez de lo popular y que es capaz de poner al alcance de todo el mundo en los conocimientos musicales. Pareix sonar tots moments de la teva veu tan clara que allunya el mals pensaments i la bondat sols empara. Perquè és fresca i és suau i és un doll de poesia i s'assemblen al cel blau i el cor ens dona alegria. Doncs ja cantins presoner un dia i un altre dia. I jo m'hi trobo també, Roser, la meva Roser, vulgues fer-me companyia. Rosó, Rosó, llum de la meva vida. Rosó, Rosó, no desfacis ma il·lusió. Però la música d'arrel no és un idioma del passat. És un llenguatge d'avui per explicar coses a la gent d'avui. Un art que es reinventa constantment. Amb l'aire d'aquelles cançons, la Marina n'ha compost de noves. Mare Déu del món la vaig escriure amb la voluntat d'afegir-me, d'aportar alguna cosa personal del meu món contemporani, de la meva vida quotidiana, a totes aquestes cançons religioses d'aquesta època. I és una cançó que és amb la intenció de que sigui una cançó religiosa ecumènica, de totes les religions. Mare de Déu del món, que la vida ens doni una mica de tot, que ens faci millors i ens netegi el cor. Mare de Déu del món, Mare de Déu del món, que el cel sigui blau i ens doni consol, que en el nostre cor sobrevisqui l'amor. Mare de Déu del món, i jo portaré una estampeta arran del cor, arran del cor,
estampet arran del cor, arran del cor, arran del cor, i jo portaré una estampet arran del cor, arran del cor, i una espalmeta també. Hem fet un viatge per conèixer de prop la banda sonora d'una època que perdura en el seu art. Perquè el que és bo sempre està d'actualitat. Deia Borges que els llibres, un cop fets, i si són bons, ja no pertanyen a l'autor. El mateix per a aquestes cançons que pertanyen al poble. Adéu, rosa encarenada, demà lluny... Nosaltres no cantem les cançons. Les cançons ens canten a nosaltres. El Per tu ploro és una de les meves favorites, no? Perquè la melodia és molt bonica. És molt bonica. I igual que la Llevantina, i la història de la Llevantina també, a part de tenir una melodia preciosa, és molt dramàtica, no? I com deia abans, mai m'havia parat a pensar, no?, què explicaven. Aleshores és com de cop un redescobriment, no? Rosa d'abril, morena de la serra, de Montserrat estel. Hi ha una màgia per mi molt concreta, que és la senzillesa. El fet de que siguin obres que no tenen una pretensió, diguem-ne, de música culta, sinó una música que intenta connectar. Escolta, bonica, tu ets la donzelleta més amada. Escolta, bonica, tu no seràs de mi mai oblidada. La Llevantina m'agrada molt perquè la cantava l'àvia a casa i és d'aquelles coses que tens de memòria infantil molt... I tot cop la sents i em ve tot el món de quan jo era petit, que és això que té la música, no? Que és com la Magdalena de Proust. Es de una importancia determinante el recuperar las verdades del pasado de las canciones para que tengan posibilidad de existir en el futuro, para que nuestras lenguas tengan posibilidad de enamorar oídos propios y ajenos. Hem estat seguint el rastre de tot un reguitzell de cançons que volen perdurar. I aquí estem davant d'un arbre, que és un ginkgo biloba, que va conviure en el temps dels dinosaures i que es diu d'ell que té vocació d'eternitat, és l'arbre sagrat. Jo me l'he trobat des de Brasil, Iraq, Israel, Palestina. Me l'he trobat per Mèxic o per Frankfurt o la Ciutat de la Plata. I aquí hi ha unes lliuretes a punt de que algú les planti com si d'una cançó nova es tractés. A mi m'agradaria que el vent em portés a la placidesa de viure, el reconeixement de que hem de disfrutar ara que la vida la vivim, no quan ja ha passat, ni enllorar res que no hagis pogut fer. I jo portaré